Soc Maria Esteve, soc artista visual i treballo la connexió amb el territori i el paisatge. Mapejar de Sant Cugat és un projecte que es va seleccionar en la convocatòria de projectes artístics de ciutat i la proposta consistia en realitzar un registre de la pròpia localitat mitjançant la tècnica del frotage. Per a poder dur-la a terme em vaig traslladar a la ciutat on vaig estar vivint un temps per poder connectar de manera sincera i real amb l'entorn. Anteriorment havia estat a l'illa de la Reunió, on vaig començar a treballar i intervenir directament a la natura. Al conèixer Sant Cugat, vaig trobar una forta connexió amb la serra de Collserola, essent com una natura aïllada que separa Barcelona de Sant Cugat. I en els passejos em cridava molt l'atenció la gran quantitat d'arbres que hi havia tombats al terra i com els seus arbres, de grans dimensions, s'anaven amoldant a poc a l'entorn. En una de les passejades, camí a l'ermita de Santa Maria del Bosc, vaig trobar una alzina il·luminada per la llum del bosc i era un escenari molt bonic. De fet, en els passejos eren els propis arbres els que em demanaven que em parara i que connectara, que recuperara la seva història. Em contaven sobre el lloc, la terra, les seues llargues vides i el que els envoltava. A poc he anat connectant amb l'entorn i he pres la pròpia natura de Collserola com a lents, estenent els rotllos de paper i les teles per registrar els arbres que em cridaven l'atenció, les alzines, els pins, i una vegada acabada l'acció tornava a recollir els papers i les teles, les col·locava a la motxilla i continuava el camí. En la meva producció també és molt important el procés de treball i per això el documente perquè quede constància. Durant el projecte he tingut el plaer també d'impartir un taller on de manera col·lectiva hem registrat fragments del monestir i també hem gravat el so que realitza el grafit amb el contacte amb la pedra. En este taller vam estar conversant i en parlàrem d'alguns llocs que em podien interessar, com les fonts, les ermites, el forn Iber, el Pi de Xandrí, les antigues terres de vinyes que hi havia a Sant Cugat, el casino en el camí de la Rabassada, Can Beret i la seva llegenda. I tots aquests registres són traslladats a l'estudi, en este cas era a Casa Imat, on també estava realitzant una estada creativa i allí passen un procés de cuidat i de restauració fins que es converteixen en peces artístiques. I aquestes peces artístiques són traslladades a la sala d'exposicions de la Casa de Cultura per mostrar un mapejat imaginari del propi territori. En la sala es mostren els registres de ciutat que es realitzen mitjançant la tècnica del frotage urbà. També hi ha registres naturals, una vitrina on es disposen xicotetes peces de ceràmica extretes dels troncs de cactus que recorden un poc a l'arqueologia i una instal·lació que reuneix llargues tires que recorden i fan referència a la pell de la terra, a les escorces d'alguns arbres. Per últim, una peça audiovisual que recull la intervenció i el procés de treball en l'exterior i que aporta el so a tota l'exposició. I una vegada finalitzat aquest projecte, sent que la meva producció ha tingut una evolució i està més vinculada a l'entorn natural i m'agradaria continuar coneguent i registrant territoris i noves cultures, de les que formaré part per sempre, com és el cas de Sant Cugat del Vallès.